És aquesta una rondalla valenciana, tradicional nostra rondalla, clar. Sí, que jo la vaig llegir a Llorenç Jiménez, i a Ximo González Caturla. Ximo. M'agrada molt aquesta rondalla. Sabreu que per allà, per Alacant, ciutat Santa Pola, la platja d'Elx, hi ha caletes. Una caleta és una platja que té la sorra i l'envolta muntanyes amb roques que donen al mar. Doncs en una caleta, justet en una caleta de Santa Pola, passa el milagre de l'aigua. La tira d'anys, una montonada. Un matí, a l'eixir el sol, en aquella caleta, asseguda en una roca, hi havia una xica guapa, però guapa, bonica, de veritat, que mirant la mar no parava de plorar, plorar, plorar i plorar. El sol era un dia d'estiu, trixós, que passa així en València, que caia de plom. El sol que la veu li diu: xicona, què passa, que plores tant, xica, tranquil·la, què passa? Ai, li diu la xicona, que estic enamorada de la mar. Jo no vull viure en la terra, jo viure dins del mar. Què, xicona, això no és possible, que tu eres persona, i en el mar viuen els peixos, i tu no eres peix. Ja, no digues bretolaes. El sol continua el seu camí, i la xiqueta continua plorant, plorant, i plorant, i plorant. Vinga la nit, i vinga una nit valenciana, deixes que apareix una lluna redona de plat. Mare, que lluna! La lluna, que veu a la xiqueta plorant, li diu: nena, bonica, però per què plores? És que estic enamorada de la mar. Jo no vull viure en la terra, jo vull viure dins la mar. Xiqueta, que pena, no és possible això, aquest desig no pots complir-lo. Tu eres persona i les persones viuen a la terra, a la mar viuen els peixos i tu no eres peix. Ai, que llàstima. La lluna continua el seu camí i la xicona plorant, plorant i plorant i plorant i plorant. I un dia i un altre i plorant i plorant i un dia i un altre. Mireu si plorava, que les llàgrimes caien en la sorra, i mireu si plorava que al final la sorra, que se xupla, les llàgrimes se xupla l'aigua, ja no xupava les llàgrimes, i les llàgrimes anaven acumulant-se, i anaven les porontes fent un sequiolet, i el sequiolet anaven llàgrimes avançant, i les llàgrimes anaven en el sequiolet avançant, i anaven avançant, i no! Quan la primera goteta de llàgrimes toca la primera goteta de la mar, apareix un donyeig. Què passa així? Qui m'està embrutant la mar? Qui embruta la mar? I veu a la xicona: què passa tu, xicona, per què m'embrutes la mar? Jo estic enamorada de la mar, jo no vull viure a la terra, jo vull viure dins de la mar. Què? Arreglat, abracadabra, pata de cabra. I la convertix d'ací per a baix en peix, en sirena, i d'ací per a dalt continua sent la xicona guapeta que era. I allà que sentint-se ella arrastrant la cua conforme podia dins la mar, i allí se quedava tota feliç perquè havia aconseguit el que ella volia. I un dia, de vegada en quan, a l'any, l'aigua d'aquella caleta es torna dolça, perquè la xicona torna allí, perquè se'n recorda de son pare, de sa mare, de les amigues, i el senyora. Però està feliç i contenta perquè s'encabotà en aconseguir una cosa i la va aconseguir. I això és el que tenim que dependre d'aquesta rondalla valenciana, que si volem alguna cosa se tenim que encabotar i anar a per ella, i anar,
que al final l'aconseguirem. I xip-xap, conte contat, conte acabat.